Tipus una estàtua amb lletres criptos. Però què tenen d'especial aquestes lletres? Tipus, tenen algun significat així ocult o coses així? O sigui, K1, K2 i K3 ja estan... El seu significat és públic. K4 encara no. K4 està a la meitat. Ara, més endavant, explicarem què són cada una. I... O sigui, senzillament, aquestes cultures són lletres a l'atzar. Vull dir, potser una Z, una X, una M i una A. I aquestes lletres aleatòries s'han de... amb una criptografia i amb uns codis específics, que això són especialistes dels criptògrafs, s'han d'intentar revelar el secret que tenen. O sigui, si ho he entès bé, literalment és un codi davant de la CIA. Sí. I té algú, tipus, són només lletres, Sí, bàsicament. són lletres a l'atzar. Espera, llavors tenim una escultura davant de la CIA que fa més de 30 anys i encara no sabem qui posa, bàsicament. Sí. Tipus, O sigui, K1, K2 i K3 sí que ho sabem. K4 està a la meitat.